les dues organitzacions han analitzat que calia continuar, que davant doncs, de la imposició de la reforma laboral, doncs, la poden imposar el que seria doncs, en el paper de la llei, però no la poden imposar a les empreses. En aquest sentit, per tant, Comissions Obreres i la UGT hem decidit fer una campanya que té com a eix central la pàgina web que teniu aquí, que es diu, i és el nom de la campanya, que es diu Rescat Laboral, és a dir, confirmo que és un rescat, no és cap línia de crèdit a les empreses, és un rescat, i és el rescat per rescatar els drets laborals que ens han estat robats doncs, amb la reforma laboral. Aquesta campanya el que situa és que les empreses han de decidir si volen aplicar la reforma laboral o no. Si no la volen aplicar, doncs hi haurà negociació. Si la volen aplicar, doncs hi haurà mobilització i confrontació. I l'objectiu principal d'aquesta web, com a principal canal d'arribar als treballadors, especialment els treballadors de la petita i mitjana empresa i que no tenen representació sindical, perquè allà on tenim representació sindical, doncs ja tenim els instruments de coordinació i de mobilització. Aquesta web, el rescat laboral, és a tots els treballadors i treballadores que se'ls està aplicant de manera unilateral i sense escrúpols la reforma laboral. Aquesta pàgina web, si pugem ara, pugem la pàgina, situa com a elements d'informació i com denunciar l'aplicació de la reforma. Hi ha un formulari on se'ns indica la informació necessària, el correu electrònic, els noms, l'empresa, el centre de treball, sector d'activitat, de quina manera s'està aplicant la reforma. Això, evidentment, serà tractat de forma absolutament confidencial, perquè el principi bàsic perquè no hi hagi persecució sindical al treballador doncs és la confidencialitat. Totes aquestes dades ens arribaran de manera conjunta a UGT i a Comissions Obreres i llavors es faran la resposta a la mobilització i de denúncia coordinada que hi hagi d'haver a les empreses.